Marta, Laura. La Marta és una brillant alumna d'ESO. La Laura brilla més per altres coses que no pas pels seus estudis. La Marta sempre treu bones notes. La Laura simplement treu notes. La Marta és una noia afable. La Laura és una noia inestable. La Marta es porta bé amb tots els seus companys. La Laura només es porta bé amb el seu reduït grup d'amigues. La Marta és sociable. La Laura és reservada. És adaptable. És controladora. És apassionada. És impertorbable. Acurada. Agressiva. Encaixa! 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 Anem al mateix institut, però no a la mateixa classe. Jo estic a primer. I jo segon. El meu pare va canviar de feina Del meu pare millor no en parlo. i vam venir a viure aquí i em vaig matricular en aquest institut. Del meu pare no en parlo. Estic molt contenta perquè he encaixat molt bé amb tots els meus companys, encara que... Ets la nova.